Mireu, quin bon moment per connectar-se, eh? És hora de berenar. I on estem? A Plaça Catalunya, a Mercat de Mercats. Això està aquí fins les 10 de la nit, us recordo. I demà de 11 a 9. Planasso. Ensenya-ho, ensenya-ho. Genera una mica de FOMO. Exacte. Perfecte. Escolta, jo penso que és un bon moment per un dolç, un gelat, un croissant, una cosa tontorrona, saps? Aquestes que t'omple la boca de felicitat. Com sabeu, tenim aquí, doncs, molts llocs on podeu trobar tot el que el vostre paladar desitja. Ara ens anem a parlar amb el Sant Croix, que és un pastisser gelater, que es veu que té títols de tota mena. Jo em perdo, la veritat, els demanaré que m'ho expliquin ells i a veure si em deixen de provar també, que a mi m'agrada provar, no? Juguem amb aquest avantatge. Anem a veure si em deixen passar per aquí. Hola, Albert, què tal? Hola. Puc passar? Home, bien. Passa. Com estàs? Molt bé, benvinguda. Moltes gràcies. Què estàs preparant ara mateix? Pues mira... T'he vist amb les mans a la massa. Sí, sí, sí. El gelat, millor dit. Estem preparant una tapa, o sigui, em fa gràcia perquè vinc de Brasil, un sobremesa que li diuen en Brasil portuguès, que és una tapa dolça, ¿vale? Amb gelat de pera, un hojaldre de xocolata, un cremós de gengibre i pinyons. I una salsa de xocolata especial calenta. Ho podré provar, fa molt bona pinta això, eh? Sí, home, i tant. Si m'ho poses aquests ullets, tant. Doncs fes. Ets els 5 preguntes mentrestant. Escolta, m'han dit que tens com molts títols, moltes titulacions de coses. Ens ho pots explicar una miqueta? Bueno. Així et fas una mica de publicitat. Gràcies. Mira, vam ser la primera pastisseria que vam guanyar el millor croissant d'Espanya, la primera pastisseria que vam tornar a guanyar per segona vegada, i tenim el premi, el premi artesà de gelateria 2021, Premi Arteladero, i campió d'Espanya de gelateria 2022, que me'l van donar a Madrid. Déu-n'hi-do, la teva paret deu estar plena de coses, no t'hi caben? Bueno, alguna coseta, sí. Alguna coseta més hi cap, encara en vol més. Sempre, sempre. Bueno, vam anar a campionat del món de gelateria també i bueno, ja està molt bé. I escolta, què tal això de Mercat de Mercats? És el primer cop que hi participeu? Sí, és la primera vegada, estem supercontents perquè bueno, l'ambient de Barcelona, al final nosaltres sempre ens hem criat a Barcelona, fa 37 anys que tenim la pastisseria a Barcelona i bueno, Barcelona és part del nostre sang, no? Total. On està la vostra pastisseria, que la gent ho sàpiga, que us pugui apuntar i us pugui venir a visitar? Mira, la de 37 anys està a Sant Gervasi, al carrer Pàdua, a cantonada de la Gleva, i després tenim una Sants ja que aquest any fa 25 anys. Molt bé, enhorabona! M'agradaria poder posar aplaudiments ara, però això és directe i no... Aplaudim. I no es pot. Doncs escolta, tinc més preguntes per tu. Jo, com a bon pastisser, gelater, no sé com dir-te, no sé com... Bueno, quina seria el termini correcte? Bueno, jo m'he inventat el termini del xef amb un món dolç. Chef del món dolç. Sí, perquè fem gelateria, fem torrons, fem bolleria, ho fem tot. Ho fa tot. Tot el que tingui a veure amb el sucre, t'ho fa. Quin és el teu postre preferit? Ostres, ara et quedaràs planxada. El més clàssic del món, un tortell de nata, de full recent fet. I de veritat. Sí, el més bàsic, però és el més bo, perquè fer un full que estigui supercruixent del dia és espectacular i una nata muntada, ben muntada, és espectacular també. A vegades el millor és el més simple. No, a vegades fer coses simples però molt ben fetes és complicat, no és evident. No, no, és que és molt complicat i és el que tothom no sap fer, saps? Perquè tothom vol fer coses superdecorades per a Instagram, però això és com l'essència de la pastisseria. I quin és el vostre plat estrella dels vostres restaurants? Què és el que la gent demana més? Qui té més èxit? De pastisseria, un tahití, que és un pastís que porta vainilla de mascar, una mousse de xocolata amb un cruixent de neula trinxada i un biscuit de xocolata i amb perlites cruixents. És el que... Si el xocolata és el que a tothom li agrada, i aquest és el de, des de 0 anys a 100 anys, li agrada. Que bé, això quan li queda, jo vull provar-ho. L'he interromput, pobre, i ha deixat de cuinar. Ara posem... A veure... El gelat de pera, vale? Quina bona pinta! Vale? Sí, tot el nostre gelat és amb fruita natural, vale? No esperava menys, també t'haig de dir. Gràcies. Vale? Ara posem una salsa de xocolata, calenta, especiada. Uau! I ara posarem una coseta, però... Jo no puc menjar gluten, eh? Exacte, llavors... Que ben informat que estaves. Molt bé, m'han xivat per darrere. T'ho han xivat, bé. T'estimen molt. Clar.
Bueno, pues ara, abans de posar-li, hauràs de tastar-lo. Vale. Mira, on hi ha una cullereta. I què més porteu aquí al Mercat de Mercats? Mentre jo vaig tastant això, sí, i dono la meva valoració com a alta experta en la cuina, explica'ns una mica què més feu aquí al Mercat de Mercats, mira, perquè la gent pugui venir a berenar. Hem portat una altra tapa de Fastuc de Lleida, amb fills vermells, tant gers com a duixa del Maresme, i amb una gelatina de gers i un nougatín que no té gluten, que te donaré a provar també. Toma. Què porta Fastuc? A mi se'm fa la boca aigua, nois. Ja estic trigant a provar-ho tot. Està molt bo, això, eh? Sí. I a part, el sabor de pera autèntic, que molt poques gelateries tenen un sabor de pera autèntic perquè tothom treballa, o molta gent treballa en purés o en química. Llavors, clar, l'hem de liquar, l'hem de fer que no s'oxidi, la fem amb un exprimidor en fred. Bueno, és molt treball. Les hem de pelar una a una. Ja, per exemple, l'altre dia una companya va estar com quasi 4 hores pelant... Ja, t'anava a dir, dius, tens persones que només pela peres. Sí. I la gent que s'aixeca pel matí diu, jo vull pelo peres. Sí, i a sobre amb un somriure, que és el maco. Perquè amb il·lusió, perquè sap el bo que després surt. I saben que estem fent una tasca molt important. Això està boníssim. Això està boníssim. No tindré temps per de menjar-m'ho tot. Què és l'altre que m'anaves a deixar provar? Ah, el nougatí. Clar, si em fico aquí a menjar, no farem més entrevistes, perquè això està boníssim. Bueno, el que em porten per aquí. Tinc públic i tot. L'acabem de treure de l'obrador ara mateix. I això no porta gluten, ho sembla, eh? No ho sembla. Això faig així? Sí, i trenca. Això és com la coca de llardons una mica, no? No. No té res a veure, eh? Sóc ignorant, perdoneu-me. Porta mantega, porta sucre, porta una pictina i fas tu. Està boníssim! Està molt bo, és addictiu. Llavors, la tapa de Fastuc porta com dos trossets i la gent diu, uala, el mateix que has fet tu és el que diu la gent. Agafa. Ui, perdó, això és una guarrada. Puc agafar-ne més? Sí, pots agafar més. Que divertit t'està quedant això, tu. Ningú ho està veient, no et preocupis. No, ningú ho està veient. Això és una cosa privada. Això està boníssim, en família. No és perquè estiguem fent directe, de veritat, eh? Treu-m'ho d'aquí perquè si no t'arruïnaré, m'entens? Doncs, Albert, escolta, moltes gràcies. M'emporto aquests postres per seguir entrevistant a la gent, perquè jo no ho penso deixar aquí. Molt bé. Va, que està boníssim. Us animo que vingueu a berenar, de veritat. No em quedo perquè m'haig d'anar a entrevistar més gent, si no em quedaria robant-li aquí... Com has dit, es deia això? Això? Això. Això, nougatín. Nougatín. La fas tu. Amb B, nougatín. No. Nougatín. De nougat. Ah. Doncs vinga, som-hi. Moltes gràcies, Albert. Un plaer. Igualment. Adéu. Que bo! Ai, que et tiro les coses. Ui, perdó, què he fet? No, passeu. T'ho guides tu, no, Pere? Vull agafar una mica d'això. Proveu-ho, que està boníssim. Menja-t'ho. Ara ja m'he tacat. No se'm pot deixar sola, soc com una gallina. Anem al cau. Del Japó a la Xina. O sigui, el Japó per la primera connexió, no que l'Albert fos del Japó, ja m'enteneu. A veure, m'estic fent una guarrada, necessito una mica de... Teniu un mocador? No, eh? Això estic en plena de xocolata. Anem al cau, no? Hola! Hola! Què tal? Venim a fer entrevistes. T'entrevisto a tu? Sí. Molt bé. Què tal? Com anem? Aquí estem, al segon dia, a tope. Amb moltes ganes i molta il·lusió d'estar aquí. I, moltes gràcies, és que vinc de berenar i estic com plena de xocolata. Un segon, perquè això és una guarrada. Jo també. Per aquí també, eh? És que m'ha agradat, t'ho he dit de veritat. Ja està, tinc xocolata. Ja està. Això ens està quedant divertidíssim. Escolta'm una cosa. Què tal? Què esteu fent aquí avui a Mercat de Mercats? Ensenya'ns una mica. Puc passar? Mira, ens tenim aquí fent ara mateix els baos, que els tenim aquí. Mira, que t'ensenya els baos. Ui, perdona. Ai, perdó, que primer els fem al vapor i després li donem un toc de la planxa perquè queden com cruixents, però al mateix cop també com una mica amb aquesta textura com de nube, una mica. I aquí estem a les guiozas també, que és un farcit de carn, verdures i una mica de salsa de xili, que és un picant molt agradable, molt guai.
Que bé, i escolta'm, on podem trobar aquest restaurant? Quin... Si estem a Bisbe Sivilla, tenim tres restaurants. Està el Shanghai, que és el primer xinès restaurant de Barcelona, la meva àvia. Uau, en sèrio? Sí. I després tenim el Cao, que és un restaurant de, més com de tapes, que és el que... De tapes fem. Xineses. Exacte, és els dim sums. El dim sum significa petit tros de... de carn. Això és una pregunta, dic, no sé què vol dir. El dim sum també significa que et toca el cor, perquè són... Que romàntic. Sí, és molt romàntic, perquè són, exactament, són molt petits i es tenen farcits de tot tipus i després també la farina fem de tot tipus i després tenim el Shanghai, que és el de tota la vida i hem tret un llibre aquest any. A veure, ensenya'ns el llibre, clar. Amb tota la història de la meva àvia quan va vindre. Si la teva àvia va venir de Xina. I va fer el primer xinès a Barcelona. I inclou com receptes i després com tota la història. I bueno, us convido que feu un ull i que vingueu al restaurant. Si us agraden les tapes, doncs que tenim molt més tipus de dim sum. Què no es poden perdre si venen al teu restaurant? Ui, és que a mi m'agrada molt, però a mi m'agrada molt un dim sum que és de panceta i caldo. Tu poses tot a la boca i t'explota la boca i és una sensació meravellosa. I després l'ànec pequim, que és també la nostra com a especialitat. I la fem des del primer dia que està el restaurant obert. I això, diria que això, però també com provar una mica de tot tipus de tapes. I què tal l'experiència aquí a Mercat de Mercats? Què tal la gent? Molt guai, la veritat que la gent està molt motivada i això ens motiva més a vendre les nostres tapes. En fem amb molt de carinyo i això. Doncs molt bé, guapa, moltes gràcies. La veritat que tenen una pinta estupenda. Alguna triomfa més que l'altra o...? Jo crec que el Bau. El Bau jo crec que triomfa més, però perquè és més inusual i les lletres ja... Com que la gent està més vista. Més, exacte, però el Bau jo crec que és com si un punt fresc també de coriandre i tot això. I si us animeu a provar-ho... Jo és que sóc intolerant al gluten, crec que no puc prendre. Ah, no, i tu no, llavors. Clar. Però si vas anar al restaurant hi ha molts tipus. Hi ha molts tipus de... Exacte, sí. Doncs ja sabeu, família, veniu a provar això perquè té molt bona pinta, proveu-ho per mi, perquè jo no puc. Anem a parlar amb més gent. Moltes gràcies, adeu, bonica. Adéu. Anem a parlar amb més comerciants, amb més gent de... A veure, aquí, amb qui xerrem? Anem a parlar amb el grapat. Que el grapat... Jo he dinat allà. Ui, quanta gent! Això quedarà molt dinàmic, ja veuràs. Ui, que ens perdem. Ai, em repeteix la gent el que dic. Al grapat jo he menjat abans una cosa de bacallà boníssima. Així que anem a entrevistar-los. Que m'han semblat gent molt simpàtica. Hola! Què tal? Com esteu? Molt bé. Puc passar? Sí. Què tal? Si no et deixen passar quedaríem fatal. Sí, no... Millor que sí. Què tal, com et dius? Jo, Jaume. Jaume, hola. Què tal? Molt de gust. He menjat abans aquí això de bacallà i estava boníssim, doncs, mira, m'ho ha dit la Gemma. Sí, què tal, bé? Molt bé, molt bo. Molt bé. Escolta, explica'm una mica sobre el teu restaurant, què feu... No, el restaurant no. Ah, no, perdó. M'he desinformat. No passa res. Sí, clar, quan feu aquestes tapes he pensat que era un restaurant. Expliqueu-m'ho. No, nosaltres som una parada de mercat municipal, al barri del Fort Pienc de Barcelona. I és una parada de mercat, com deia, que servim llegum cuit, plats preparats, fruits secs, un gran ventall de productes de proximitat, de petits productors dels països catalans, de Catalunya, i una mica això. Estem contents perquè la idea, no, abans de començar era aquesta i l'hem portat, no, a terme. I estem contents perquè estem fent el que ens agrada i donant un bon servei, honestament, a un mercat municipal, no? que també, doncs, ens seduïa molt, no? La idea d'estar als mercats, perquè bueno, trobem que els mercats venen de lluny, s'està perdent una mica, no? Això dels llegums i tal s'està perdent una mica. I jo recordo de petita la botiga de llegums al barri, anar al mercat, no? Sí. Tot i que se'n ven, eh? I hi ha gent que, joder, que ve, que es treballa aquest producte.
però ja, no, ja va més enllà, no? Que és una, no, les dinàmiques d'avui en dia, no? El problema... I que al final vosaltres també, no, assessoreu, aconselleu. Exacte. El producte és diferent que si tu compres en un pot, vull dir, no té res a veure. Un producte fresc del dia, no, que està cuit el mateix matí i, clar, no és el mateix menjar-te, no, un producte que està en conserva, no, a un producte, doncs, bueno, que és fresc, fet del dia i... Total. I escolta'm, quin és el vostre producte estrella? Que és el que triomfa més? Bueno, producte estrella, home, jo te'ls diria tots, eh? Bueno, teniu un que triomfa més o un parell? Bueno, no, aviam, el llegum és la base de tot. És veritat que es treballa molt. Sí que treballen molt els plats cuinats, també. Nosaltres ara doncs, n'hem portat un parell. Explica'ns-els, explica'ns-els. Bueno, nosaltres, com et deia, nosaltres el que volíem... Trobam que tenia molt sentit a portar aquests dos plats perquè al final el que nosaltres volem, el que fem a la parada o la idea que tenim és això, no? Donar visibilitat per als productors. Trobam que tenia molt sentit fer, no, un producte de cuina tradicional catalana, com l'empedrat de bacallà, unes faves amb pernil. Sí que és un plat una mica adaptat, no? Que les faves amb pernil ve una mica de les faves a la catalana, no? Amb mongeta, bueno, amb mongeta, perdona, no? Sí. Tens pernil de tota la vida. Amb botifarra negra. No? Exacte. I aquestes les hem adaptat una mica amb pernil, amb ceba i una mica de menta, i la veritat que lliga molt bé i li dona un bon toc. I trobàvem que, doncs això, que tenia sentit presentar aquests dos plats. En podíem haver fet d'altres, però bueno, hem tirat cap aquí. Esperem que agradi. Ja segur que sí, que està tenint sent un èxit. Jo crec que sí, que jo veig gent aquí sempre. Agafo la paraula. Que sí, que ha estat molt bo. No, ja ho sé, ja ho sé. I bueno, i sabem que la parada també es treballa molt, que la gent també no ens ho diu i n'està contenta. I bueno... És el primer any que feu el Mercat de Mercats? És el primer any. Nosaltres, de fet, fa molt poquet que hem començat a caminar. Nosaltres fa un any vam vindre aquí... a passejar per la fira de Mercat de Mercats. I vau dir, vull ser-hi. Bueno, perquè estàvem ja en procés de traspàs de la parada i bueno, doncs vam vindre doncs, a conèixer una mica, no?, el producte, les parades, o bueno, a fer una volta per aquí. I bueno, i d'aquí va sortir una mica la idea de dir, doncs mira, ja estem, bueno, no?, una mica en tràmit i tal, hòstia, podríem presentar-nos, tal... I clar, doncs, hòstia, doncs que fa menys d'un any, no?, que hem engegat el projecte i ja estem aquí, no? Bueno, entre, no?, totes aquestes parades que fa anys que corren i nosaltres, doncs, bueno, contents de poder participar i esperem que l'any que ve, si podem també, doncs deixar-nos de caure per aquí, ja ho veurem. Doncs molt bé, molts èxits. A mi em sembla una cosa com superautèntica, a més el que... Això em recorda com a quan era petita, m'encanta que hagueu triat també de farcell. Això, del farcell, no? De tota la vida. Clar. Bueno, tot és molt relacionat com a casa, no? Com a casa. Exacte. Ai, doncs molts èxits, ha sigut un plaer. Moltes gràcies, Sofia. No, a vosaltres. Torna quan vulguis. Sí, al Forpien, que heu dit que estàveu. Sí, exacte. Sí, sí. Perquè s'ho apunti la gent, dic que després es despisten i t'he dit, ai, on era? Forpien, Mercat del Forpien. Aquí, a tope. L'Alejandro ja va vindre. Sí. Sí, ho sé. Merci, Alejandro. Doncs vinga, moltes gràcies guapo. Igualment. Adéu. Doncs vinga, seguim parlant amb la gent. Gent divertida, gent entranyable. Jo ara vull alguna cosa com d'olives, no? Anem a veure si trobem algun lloc d'olives així, com xulo. N'hi havia molts que n'hem vist abans. Però vull trobar algun lloc que estiguin com algun mercat, saps? A veure on anem. Ja veieu que hi ha un ambient bastant fort, que la gent està aquí en família, que la gent, no sé si podem enfocar a les persones, però bueno, ja veieu que estan aquí prenent vins, jo crec que estan tenint una primera cita. Ai, he perdut, aquí. Ens estan guiant i jo em perdo. Bueno, un lloc de cafè també boníssim. I arribem a un lloc d'olives. No hi ha res més autèntic que les olives. A mi em feia molta il·lusió provar olives quan anava al mercat. Anem a veure si ens deixen provar olives. A veure, les olives Francesc. On estan les olives Francesc? Que hem dit que els aniríem abans. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Mare de Déu, quina gentada! Aquí hi ha un ambient, nois, que si ho esteu veient des de casa espero que tingueu fomo. Perquè realment hi ha un ambient estupendo. A veure si ens deixen passar. Aquí que hem vingut abans, que hi ha llavors, oi, que et perdem! No sé si es perd el so també. Aquí estàvem amb les llavors d'abans, el picant, un gourmet italiano, realment hi ha per tots els gustos i per tots els colors. I arribem a les olives, Francesc, que no hi ha res més mediterrani que una oliva, i no hi ha res més... Mira quins colors, quines coses, quin goig. Això fa un goig, nena. Perquè es menja, que si no ho penjaria a la meva habitació. Fa un goig, Déu-n'hi-do. Olives, Francesc, què tal? Hola, amb qui ets a parlar, tu? Vinga, som-hi. Jo és que em semblo... Jo em sento comerciant, m'entens? Ara sé que no em sembla, que fa un goig estupendo. Vale, me n'alegro molt. Colors! Molt colorido. La nostra parada sempre té molt de color, tant aquí com a la boqueria. I a mi ja saps que m'agraden els colors. Jo, el que tu diguis, ja et veig. Guapíssima, guapíssima. A veure, on esteu? Expliqueu-nos. Estem al mercat de la boqueria, tocant a la banda de la Gardunya. Vale. La nostra parada és olives francès, i venem olives, conserves, delicatessens, olis, tot el que tu vulguis. No aquestes coses, eh? Sí que fem coses. Això ho heu fet especialment per aquí. Per la fira, per donar a conèixer la nostra tonyina, les nostres anxoves, els aitons, tot el que tenim. Per donar idees, rotllo. Sí. Podeu fer això a casa? Sí, ho fem amb una marmelada de tomàquet, que contrasta dolç i se la queda molt bo, i la gent diu, que és veritat, que curiós, no se'ns hagués acudit mai, sempre fa amb tomàquet, no? Pues sí. Clar. No, a mi m'encanta, que penso que no hi ha res més mediterrani que les olives. Molt autèntic nostre, oi? Super autèntic. Tot producte nacional, no hi ha res de fora. L'únic que tenim de fora és l'oliva grega que la mata. Però el resto, tot producte nacional. Una meravella, absoluta. I a més sou repetidors, en tinc entès. Sí, nosaltres vam començar ja a la catedral. Aquesta amb nosaltres és la 8a o 9a fira, no ho recordo molt bé. Déu-n'hi-do. Perquè amb la pandèmia ja m'ha trencat una mica l'esquema. Clar, clar, clar. Sí, sí. I escolta, i el de les olives envasades al buit, em sembla molt original. Ho fem allà a la boqueria. És ideal per viatjar, perquè els pots portar mica patxa de mà, no hi ha líquid, aguanten perfecte 3 mesos sense nevera, si no els toca el sol, fantàstic. Equipatge de mà, venem moltes, gràcies a Déu, surt molt bé. I tens molt de molts tipus, a veure, ens les pots ensenyar, ensenya-les. Hem fet el popurrí, que li vam posar nosaltres aquest nom, que és una barreja de 5 varietats. Aquesta vermella és una sevillana amb pebre vermell, pastanaga, cogombra i all. La verda és baixamçal amb llimona, negra d'Aragó, cordobesa i pelotín. I llavors les tenim separades. Hem fet la baixamçal amb llimona, la pelotín i sevillana natural. El clàssic que més es ven, perquè no podíem portar-ho tot, no? No, clar. Hauran de venir a la boqueria per provar-ho. Hem de vindre a veure'ns a la boqueria. No, no. De dilluns a dissabte ja hi som. Digue'ls que han de venir a la boqueria. De dilluns a dissabte, olives francès, des de les 8:30 fins a les 4:30, 5, més o menys. Però algun dia allarguem. Us esperem a tots. Exacte, molt bona públic. El que vulgueu, eh? Si no, hi ha coses que les elaborem. Perquè la boqueria quant de temps porteu? Sembla com la típica botiga de tota la vida. Clar, això t'anava a dir. Hola, Francesc, que li dones nom a aquesta botiga. Me faltaria, quin honor, no? Oi, una passada. Bueno, jo, oi, estic... Oh, mira, no sé què dir-te, em faràs plorar i tot. Em faràs plorar l'alegria, d'emoció, de tot. Però content que això és un negoci familiar, eh? Clar. M'acaba de dir un pelo perquè m'ha deixat per pols. Tercera generació. Tercera generació. Però s'ha dit sempre francès, que entenc que el teu pare també es deia francès i aquestes coses. Sí, sí, sí. Ja portem 77, 70, de l'any 1947 o 48. Déu-n'hi-do. Sí, ja estem. Deixa provar alguna oliva. Home, clar. Que jo estic aquí pues, aprofitant-me, aprovant-ho tot. Bueno, ara pot menjar gratis. Has vist tu? Ara què fem, ara? Una oliva. Una. No tomar una. No. Jo vull provar les olives. Em criden l'atenció. Jo ara que anava a donar-te jo un bocata d'aquest. Esa soc celíaca. I no puc menjar bocata, però gràcies. Pues una oliveta. Una oliveta sempre fa bé, fa de Mediterrani, fa de la cosa de la terra. Hola, Déu-n'hi-do! Em vaig contenta. Mora de Déu! Sí, sí, clar, evidentment. Compartís viure. Sempre. Quina meravella. Aquest te portes el popurrí, que és un dels que més es venen. Què dius? Diu que marxi, que si no li buidaré la parada. Ai, Déu meu, senyor. Em deixarà sense res. Tenim una confiança aquí amb el Francesc com si portéssim tota la vida. Tota la vida. Bueno, és que la parada porta tota la vida. Anàvem al col·legi junts. Sí, sobretot. Al col·legi anem junts. Som de la mateixa quinta. Sí, a la guarderia, vam anar junts també. Sí, ens coneixem de tota la vida amb el Francesc. Les olives cada diumenge a casa.
Exacte, doncs res, a la Boqueria, nois, ja sabeu, les olives millors de Barcelona. Allà a la Boqueria, al centre. Els esperem a tots. Exacte, els esperem. Gràcies, jo també, que ara treballo a la botiga. Gràcies per la teva visita. A vosaltres, guapos. Adéu. A veure, anem a provar aquestes olives. No sé si puc fer-ho tot alhora. Està aquí fent un últim planet. Però vaig a provar-les, no, en càmera. Em podeu aguantar els cartellons? I així tanquem aquest directe amb les olives d'en Francesc, que són família meva ja. Espero que això no piqui perquè no porto gaire bé el picant. Home, pica una mica, eh? Està molt bo. Obviamente sí. Recordeu que tenim un sorteig, eh? Que si veniu aquí a la parada... Anem, els ensenyem la parada del mercat perquè ho trobin. Jo porto tot el dia dient que aquí estem fent sortejos, que són persones generoses. Recordeu que estem aquí fins a les 10 de la nit d'avui, vull dir que podeu inclús venir a sopar, que demà és de 11 del matí a 9 de la nit. I a més hi ha un concurs que si veniu en aquesta paradeta d'aquí que posa Mercats de Barcelona, fàcil, al centre. A veure el cartelló? Exacte, si veniu aquí i dieu Mercats de Barcelona, que és literalment el nom de la parada, fàcil, vull dir, de veritat que no, més fàcil no us ho puc posar, eh? Si no us en recordeu és que llegiu el nom de la parada i ja està. Doncs guanyeu tiquets per la Fira Àpat. Esplèndid, espero que estigueu connectats a aquest directe, perquè si no us estareu perdent tantes coses que a mi em sabria greu. Doncs res, família, ens veiem en el pròxim directe, no us desconnecteu, seguim amb sortejos i amb coses. Fins aviat, amores, ens veiem per aquí. Mua! Adeu!